Bona tarda a tots i totes. Diria que bona tarda ara mateix a totes. És una presentació per educació infantil. És normal que hi hagi sempre doncs, més dones que dones en aquesta etapa, però doncs, ara no, ara ja sembla que hi ha un noi. Doncs bona tarda a tots i a totes. Soc en Josep Maria. I compartiré aquesta tarda una estoneta, el que és Brisa, uns 40 minuts, i després deixarem una estona de preguntes, dubtes que tingueu sobre aquesta nova proposta. Ho podeu fer a través del xat i la Sònia ho anirà recopilant i després al final em farà devolució de les vostres preguntes. Vaig a compartir pantalla amb moltes ganes de que coneixeu, Brisa, aquesta nova proposta de religió de baula per a l'etapa d'educació infantil. Bé, doncs aquí ja veieu alguns dels elements diferenciadors d'aquesta nova proposta de religió per infantil. No? Diríeu, la que està caient, com és que s'atreveixen a presentar una novetat a l'etapa d'infantil, no? amb aquests dos cursos tan irregulars que portem, no? Tot aquest curs, part de l'altre, doncs perquè hi ha esperança, hi ha futur i hem de tornar a confiar en l'educació religiosa dels nostres alumnes amb un projecte molt i molt xul. Doncs això, amb la que està caient, Brisa, és una alenada d'aire fresc. Com veieu, tots els elements visuals que apareixen en aquest projecte tenen a veure amb l'alè de l'aire, la brisa, l'aire, que provoca moviment, eh? Provoca coses. Ja anireu veient el perquè d'aquest nom del projecte. És una alenada d'aire fresc per a la classe de religió. Hem de continuar innovant també en aquesta àrea, per què no? Estem a les portes d'un nou currículum, però com veureu després, Brisa és aquesta proposta nova, diferent, d'aire fresc per a la classe de religió. Com us he dit, porten setmanes reunits a Madrid, un grup d'experts debatint i reflexionant sobre el nou currículum, no? Els autors de Brisa han estat en aquest foro, pensant el millor currículum futur per a la classe de religió. Per tant, Brisa està ja en sintonia amb aquest nou currículum, no? Els dos autors de Brisa, Carmen Pellicer, coneguda teòloga, i Javier Bernal, també professor d'infantil de la Fundació Trilema, a la que pertany la Carmen Pellicer. I en aquesta revolada, en aquest aire, també està darrere fons aquest nou currículum de religió. Com us he dit, Brisa neix sobre les bases del que serà el nou currículum, donant molta importància a coses, aspectes que apareixeran en el currículum, tant a l'atenció de la diversitat, un enfocament clarament competencial, que els alumnes d'infantil adquireixin una sèrie de competències per passar després a l'etapa de primària, una dimensió ètica de l'aprenentatge, hi ha molt simbolisme, iconografia, litúrgia, art, i com a element diferenciador de Brisa, que vull deixar-ho ara pel final, la importància de la narració i la lectura. Un dels pilars pedagògics d'aquest projecte és aquest, narrar, explicar, explicar contes. Totes les religions, la cristiana, per suposat, tenen una gran tradició narrativa de narrar, d'explicar la història del poble. Quins fets van viure, com els van narrar. Primer va passar en tradició oral i després es va escriure. No? Doncs la importància del fet narratiu d'explicar cada curs de Brisa, de 3 anys, de 4 i de 5 anys, té 6 contes. Imagineu-vos la importància que li hem donat per posar 6 contes. 6 contes no per ser llegits pels nens, podríem pensar aquí, fem una aposta per la lectoescriptura. No, no. Són contes per ser explicats, per ser narrats per adults, per l'educador, educadora, pel docent, per la mestra o per la família.
Aquest nou projecte de Brisa vol respondre a aquesta necessitat que tenen moltes escoles concertades d'inspiració cristiana, també escoles públiques, que vulguin treballar i abordar la dimensió religiosa dels seus alumnes. Amb la idea que aquests alumnes d'infantil aprenguin i descobreixin coses d'ells mateixos, de les persones més properes que els envolten, a la classe, a la família, amb la intenció de transformar el món. Brisa neix amb aquest objectiu, de que ja els nens de ben petits puguin ser agents transformadors i de millora del seu entorn més proper. I ho faran, no ho faran sols. Tenim un personatge, a part de la mestra, essencial per a aquest procés d'ensenyament i aprenentatge. Doncs Brisa ens acompanyarà Rua, que és la protagonista d'aquest projecte. I Rua no ho farà sola, ho farà... tindrà l'ajuda de la seva amiga, una estrella, Haku, que ens aniran presentant les diferents històries i contes relacionats amb escenes de l'Evangeli i personatges que surten a l'Evangeli. A través d'elles, de Rua i de Haku, anirem coneixent personatges importants en la vida de Jesús i el mateix Jesús, com Marta, Maria Magdalena, Pere, Joan, Josep, Maria, que ens serviran com a exemples de vida, una sèrie de valors i actituds que anirem treballant al llarg de les diferents unitats que presenta Brisa. Rua és aquest personatge, com veieu, feliç, content, satisfet, amb elements de l'aire. És aquesta mascota que acompanyarà aquest camí, no? I hem volgut fer aquest nom. Per què aquest nom? Doncs perquè és el nom femení que es dona a l'Esperit Sant. A més, té connotacions de la natura. Com veieu, aquesta mena de cua que té pot simbolitzar una planta, les fulles d'una planta, d'un arbre, perquè també Rua ens convida a tenir cura de la creació, del medi ambient. I Rua vol transmetre alegria i llum. A més, llum, però no en sentit figurat, sinó a més aquesta mascota que tindreu com a material d'aula s'encén, o sigui, donarà llum, i ens convidarà a trobar-nos en Jesús i a trobar-nos amb l'altre. A més, Rua reforça, esperem l'any que ve, que no hi hagi tant temes de protecció de la pandèmia, ens convida a reforçar aquest vincle amb la família, escola-família. Rua pot anar a casa quan es pugui i pot ser un element que ajudi a que l'alumne, el nen, a casa seva, expliqui tot allò que gràcies a Rua i a la seva amiga estrella ens ensenyen. Per tant, aquesta mascota no és una mascota per jugar i presentar les unitats, sinó que veieu que té una connotació profunda i amb sentit. Mica en mica anem aterrant el perquè del nom de Brisa. El profeta buscava Déu en grans aconteixements i el busca amb un gran terratrèmol, amb un vent huracanat, amb terratrèmols, amb un gran foc. Però al final va sentir la presència de Déu en el murmuri d'un ventijol suau. Aquest vent suau, aquest vent amable, aquesta brisa amable que ens envolta en els dies tranquils és el símbol i presència constant de l'Esperit enmig de nosaltres i que cal redescobrir. Per això el nom de Brisa. Volem que la religió es faci present i ens envolti en el dia a dia, amb la tranquil·litat, en els petits detalls, en les actituds. Com veieu, el nom té molt de sentit en el món d'avui, on tot és soroll, moviment, i Brisa ens proposa fer aquest canvi de mirada a lo petit, a lo senzill, i no voler trobar greu Déu en les grans manifestacions, sinó en el detall, en el quotidià, en un vent suau, amb una alenada d'aire fresc. Aquí la resposta, no?, que ja he anat anticipant, no?
la brisa i l'esperit ens impulsen cap a l'altre, ens fan entrar en moviment, tota la connotació visual de brisa, aire, moviment, un cometa que es mou, sensació de moviment, no? I el fet religiós té a veure amb les coses suaus, harmonioses. Déu amb la quotidianitat i el desig de trobar, de trobada entre Déu i l'home. Això, en el dia a dia amb les propostes de brisa, és el que hi ha al darrere fons d'aquest projecte. I com ho fem? Doncs hem preparat material i hem creat material per P3, P4 i P5, seqüenciat per trimestres i a cada trimestre dues unitats. Aquí podeu veure els títols d'aquestes unitats. Rua té una missió, una establia molt especial. Aquí ja ens està preparant Rua per l'Advent, pel Nadal, pel Pessebre. La Rua a Natzaret, la família de Jesús, el poble, lo quotidià. S'acosta a la Pasqua, també. Rua ens ajuda a treballar els temps litúrgics. Com veieu, els títols tenen molta relació amb els temps litúrgics. Els amics fan plans. En Zaqueu troba el niu. Cada una d'aquestes unitats té el seu conte. El primer conte de P3 ens introdueix una mica la figura de Rua, qui és, que té aquesta missió. Si comencéssim el projecte a 4 anys, aniria bé poder llegir abans de començar aquest conte, no? El dels 3 anys. I després ja començar amb els projectes amb la proposta de Rua de 4 anys o amb 5 anys. No? Si comencem amb 3 anys, ja començaríem amb el conte de Rua té una missió, però si comencéssim un altre curs, us facilitem aquest conte per introduir els alumnes amb aquest personatge que els acompanyarà. L'estructura, com veieu, és molt simple. Volem senzillesa, és el que estem dient amb el nom de Brisa. Doncs no podíem fer un projecte complicat. No? L'hem fet senzill, intens i molt adient per als nens d'aquesta edat. I cada unitat té 3 fases o 3 moments de treball molt senzills. El primer moment, o fase 1, seria aquesta lectura dels contes. Cada unitat té el seu conte. La fase 2 seria el treball amb les làmines, el quadern de l'alumne, però únicament 4 làmines. Com veieu, tampoc no hi ha un excés de làmines, però sí un treball molt intens. Moltes de les propostes que jo havia vist d'educació infantil era molt retall, enganxa, pinta. Hem volgut evitar tot això i anar a l'essència, només amb 4 fitxes de treball. I la tercera fase, que és un element també molt innovador d'aquesta proposta de Brisa, és el llibre viatge, que també és un vincle entre l'escola i la família. O sigui, aquest projecte té molts lligams família i escola per poder potenciar el treball comú. Com us he dit, una proposta i una estructura senzilla, 2 unitats per trimestre i amb 3 moments. Aquest primer moment, molt important, és la lectura dels contes. Són contes amb força text, però també a nivell visual molt, molt treballats, perquè el nano, si el consulta, el nen, l'alumne, tingui referents visuals que li faci connectar amb la narració. Per tant, els contes els podem explicar primer només narrats, narrats amb imatge o també mostrar només la imatge. No? Ja sabeu que a infantil podem treballar els contes de diverses maneres. També el podríem fins i tot arribar a dramatitzar, no? Repartir els personatges i mentre la mestra explica, la idea és que integrin bé aquesta narració d'aquests contes que va introduint a l'alumne amb una sèrie d'emocions i continguts religiosos i d'espais on després Jesús transmeteix el seu missatge. Perquè la Rua ens porta a la carpinteria, ens porta a la verema, ens porta a Natzaret. Visitarem llocs on després Jesús transmeteix el seu bé. Aquestes imatges que us poso aquí, per exemple, és d'entendre la verema, no? Si Jesús utilitza el vi com a símbol de la seva sang, doncs entendre, no?, aquest procés, no? I aquí veieu com presentem aquests contes.
Sempre Rua apareixerà en aquests contes, ens acompanyarà, i per a nosaltres realment el conte, com veieu, és un dels pilars, és una opció pedagògica, la narrativa, i on s'encaixa i relacionem aspectes bíblics amb provocant una sèrie d'emocions o reconeixent una sèrie d'emocions en els personatges que van apareixent en aquests contes. I el que sí que hem fet, malgrat els contes són inventats, és la màxima fidelitat als textos evangèlics, per no crear després mals entesos amb els alumnes. I a la part final de les quatre fitxes, làmines que treballa l'alumne, ja apareix aquesta part celebrativa on l'alumne pot arribar a relacionar el contingut del conte amb l'Evangeli. Com veieu, tot està molt entrellaçat, molt cuidat. Això és un exemple d'un dels contes, del llibre del llibret de contes. Sempre hi ha un índex, una breu presentació dels dos contes. El primer conte, en aquest cas anem de verema, amb una proposta d'activitats senzilles sobre per treballar el conte, i el segon conte, que seria el d'accident a la fusteria, també amb una sèrie d'activitats. Com veieu, el fons respira molt, molt visual, i com veieu, hi ha lletra perquè realment l'adult pugui narrar i fer aquestes propostes d'activitats, tant a classe com a casa. Aquest és un exemple dels contes de 5 anys, però són iguals, els de, a nivell de presentació, són iguals els de 3 que els de 4 que els de 5 anys, el que canvia és el contingut del conte. Com veieu, la fase 1, molt important. Important explicar bé el conte de diverses maneres, en diferents propostes, i arribem a la fase 2, que és aquesta de treballar les quatre làmines del quadern de l'alumne, que són 4 per conte i unitat. Les dues primeres les anomenem Rua investiga i la tercera i la quarta és Rua celebra amb nosaltres. A les dues primeres és un treball emocional on identifiquem emocions en el propi alumne i en el seu entorn més proper. Com veieu, a través de fotografies, emoticones que relacionin el tema de les emocions. O sigui, aquestes dues primeres propostes de treball sempre tindran una càrrega emocional, relacionat amb el conte i amb les seves emocions, les pròpies i del seu entorn més proper. I les dues següents, una és la il·luminació des de l'Evangeli, citem l'Evangeli que ha inspirat el conte, i sempre aquest compromís. Us he dit al principi que un dels pilars de Rua era la transformació del món, del món que ens envolta. Aquests nens també ja poden començar a fer petits compromisos de millora. Per tant, hi ha aquest petit compromís. Com veieu, aquesta segona fase de treball és molt clara, molt diferenciada, en dues parts. I aquí us poso exemples d'aquestes fitxes de treball que proposem pels nens, no? Inclús amb referències a la família, al text bíblic tal qual, amb la cita. I la tercera fase de treball és el llibre viatge. Cada alumne té el seu conte, el seu quadern i el seu llibre viatger, que són les tres fases que... El llibre viatger és un llibre d'imatges molt ben triades, de molta qualitat, on portem els nens i nenes a diferents escenaris perquè puguin acabar de treballar els continguts del currículum de religió. I ho fem a través d'imatges, d'obres d'art, d'escultura, de pintura, de vitralls, amb fotografia, molt potents de situacions vitals, de pobresa, de comunitat, inclús edificis. També fotografies que ens fan pensar en el medi ambient, de com cuidar el medi ambient. Aquesta part del projecte, de les propostes de Brisa, volem fomentar el pensament creatiu, crític, rigorós, l'empatia, la comprensió, i ho fem una sèrie de propostes que ara us ensenyaré quan veieu la següent diapositiva, que intentem treballar aspectes culturals, la relació i implicació de la família, estratègies de pensament i el pensament creatiu, sempre en relació amb el conte i el contingut que treballa aquella unitat. I repeteixo, és llibre viatger un per alumne, per tant, es pot fer aquest treball i la imatge permet model debat, el parlar, el verbalitzar, el narrar,
què veig, en què em fa pensar. Hi ha moltes rutines i destreses de pensament a partir de les imatges. Un treball molt exhaustiu de la imatge. Aquí veieu com, per exemple, un compara i contrasta, un mapa mental, un veig, penso, em pregunto. I en què ens hem basat això? Doncs per què aquesta proposta de Brisa, no? La idea és treballar aquest sentit transcendent de la vida, aquesta dimensió espiritual, des dels àmbits que treballa l'educació infantil, no? La identitat i autonomia personal, amb tot el tema de treball de les emocions, em conec millor a mi mateix. La comunicació i representació de la realitat a partir de la narració, de les fotografies, i al final per descobrir aquest món en el que visc, no? I com puc ser agent transformador d'aquest món, encara que tingui 3, 4 o 5 anys, no? On les emocions són claus per a l'aprenentatge i hi ha un interès i curiositat per aquest món que l'envolta el nen i les ganes que té de relacionar-se amb aquest entorn i de conèixer, no? Això és l'educació, per nosaltres és els elements bàsics d'aquesta educació religiosa, educació infantil. Sempre utilitzem una metodologia activa on els alumnes són els protagonistes de l'aprenentatge i de tant en tant també llancem propostes de cooperació entre tots els membres del grup. Les línies pedagògiques, com heu pogut observar en l'explicació, molt forta la pedagogia narrativa, explicar històries, explicar contes que tenen relació després amb cites bíbliques, la implicació de les famílies a través d'aquesta mascota, Rua, que pot anar a casa, pot tornar a l'escola, pot tenir vivències a casa, pot tenir vivències a l'escola. I amb el llibre viatger. El llibre viatger també pot ser un element de comunicació i de treball conjunt família-escola. La importància de l'itinerari és un procés, són seqüències curtes d'aprenentatge, són 2 unitats per trimestre, però al llarg del curs són 6 processos que fa l'alumne de narració, de treball i de reflexió a partir del llibre viatger. Per tant, importància d'aquest itinerari que es va repetint al llarg dels cursos. I un tancament al final de compromís, no? Un tancament ètic. Comencem amb les emocions a partir del conte i tanquem el procés amb cada unitat amb aquest tancament ètic amb l'última làmina del treball de cada unitat. La pedagogia narrativa, els elements que optem per aquesta narrativa és aquesta escolta de l'alumne, escolta el conte, genera amb ell una sèrie de pensaments i imaginacions. L'alumne pot verbalitzar el que ha sentit en el conte i al final això es transforma en una plasmació creativa i d'aprenentatge, no? Aquest seria el procés que fem amb cada un dels contes que presentem. En total, 6 contes per curs. Mireu quina riquesa de 18 històries relacionades amb Jesús i amb l'Evangeli i amb les emocions de recorregut d'un alumne que faci totes les unitats d'educació infantil. Tot això, donem una sèrie de recursos perquè es pugui dur a terme, no? Tant alumnes, materials per l'alumnat, pel professorat, per l'aula i una proposta molt xula digital que us l'explicaré al final de la presentació. Cada alumne presentat amb una carpeta tindrà el seu quadern d'il·lustracions, amb fotografies i propostes de treball, i a la part de darrere també amb les propostes, 3 llibres de contes, amb dos contes a cada llibre, i un llibre viatger per tot el curs. O sigui, donem 5 elements de treball per l'alumne. Aquí veieu la carpeta, molt ben presentada, el llibre de l'alumne, amb les 4 fitxes per unitat, el llibre viatger i els 3 llibres de contes. El llibre viatger té 12 làmines i el quadern de treball 16. Pel professorat tenim una guia didàctica molt potent on podreu trobar tots els materials que ajudaran a la vostra tasca per poder treure el màxim profit a la proposta de Brisa. On trobareu la programació, com treballar les fitxes, el suggeriment de treball dels contes, podreu descarregar-vos làmines per fotocopiar, tallers relacionats amb els continguts de la unitat, els textos bíblics, la cançó,
cada projecte té la seva cançó, podeu trobar les lletres de les cançons, com treballar-les amb els vostres alumnes, com veieu. Donem molt material, us felicitem molt material perquè podeu treure el màxim de rendiment a la proposta de Brisa. Per l'aula també tenim una sèrie de material, com us hem dit, la mascota, murals que relacionen el projecte de Brisa amb la vida de Jesús. Com us he dit, també hi ha molt vincle i molta relació entre Brisa i els temps litúrgics. També us facilitarem jocs, puzzles i des de la web de recursos Baula, com les altres àrees, us podreu baixar les cançons, els contes, les programacions didàctiques. Com veieu, la proposta didàctica molt potent per donar un màxim de recursos que vosaltres, en funció del vostre context i dels vostres alumnes, podreu triar treballar-les o no. Aquí us poso exemples d'alguna de les mostres dels jocs, els jocs per fer tipus memory, puzzles en funció de l'edat de l'alumne, més o menys peces, puzzles que tenen a veure amb els contes. Hem intentat aquesta part lúdica també que estigui present a Brisa. I després, a part de tot això que us he comentat fins ara, tindrem dues modalitats de Brisa en digital. Una, amb tots els continguts perquè pugueu projectar a l'aula i es pugui veure en gran amb els alumnes. I després una part lúdica com de tipus gamificació, no? On l'alumne jugant es motiva i va fent també procés d'aprenentatge. Brisa també ho fa en digital i hem volgut que tingueu tot aquest material en digital perquè pugueu aprofitar a treballar amb els vostres alumnes, no? Tindreu els murals per projectar, taules de registre, la proposta didàctica, els contes interactius, el llibre viatger perquè el pugueu projectar amb una PDI o un projector, tindreu àudios, vídeos, una sèrie d'elements integrats a la proposta didàctica, però aquí en format digital perquè tingueu un fàcil ús a l'aula. I per últim, aquest joc de Brisa, on des de qualsevol dispositiu podreu accedir amb una ambientació molt xula dels escenaris i els contes per on passa Rua i la seva amiga. Tindreu l'opció de crear una classe, és com un petit llibre digital, no? Passa llista i mireu quantes activitats, 24 activitats per curs diferents a la del quadre de l'alumne, no? I amb propostes de crear i guanyar recompenses a partir del treball dels alumnes. Aquí us he volgut mostrar, també ja sabeu que a Baula tenim una proposta de religió també infantil per projectes que es diu Kumi, i aquí us he posat alguna diferència per si teniu dubtes entre una opció o una altra, no? Els autors són els mateixos, coincideix, i la diferència bàsica és que Kumi, la metodologia bàsica és el treball pels projectes i Brisa és la pedagogia narrativa, el treball dels contes. Les dues propostes treballen les emocions i Kumi és una seqüència llarga d'aprenentatge que dura tot un trimestre. En canvi, a Brisa és molt més curta. Després també un element molt diferenciador, que és la mascota i tota la part digital. Doncs, arribats en aquest moment, i faré un resum, no, de tot això que us hem comentat, no? Brisa surt ja en sintonia amb aquest nou currículum, molta força amb la pedagogia de la narrativa, el treball dels contes, molt fort el treball competencial, molt vincle amb la família, des del llibre viatger, la mascota i la proposta digital, perquè també des de casa podrien accedir-hi. Reconeixement dels autors, després que han sigut els autors de Kumi per nosaltres, doncs són uns referents, hem tornat a confiar en ells per una proposta per a aquelles escoles que aquesta proposta de projectes no encaixava. I no pot ser una altra. Després de la pandèmia hem vist que tot el digital ha agafat molta força i la proposta de Brisa en digital, o sigui, Brisa també ho fa en digital, és molt important.